Hola, amics i amigues. Em demanen un parell de recomanacions per al dia del llibre i bé, he pensat en dos llibres. En primer lloc, un de meu, és complicat, és la història d'alguna persona que la vida, el protagonista, la vida li canvia de la nit al matí per un succés traumàtic, no? Per a mi el que és interessant és que com va contant-ho ell, perquè és un xiquet de 7 anys, però no entén res, no entén absolutament res, no? I és la mirada de l'adult, la mirada del lector, el que va entenent tots els rerefons que hi ha darrere del que és el seu desconcert, no? Crec que és una lectura que podria ser interessant en un moment com el que estem patint ara, no? Amb aquesta pandèmia, en fi, davant d'aquest desconcert que no sabem què ens depararà demà, bueno, doncs pot ser una lectura interessant. I en segon lloc, m'agradaria recomanar un llibre de Jordi Lara, que té un títol molt, en fi, molt peculiar, es diu Una màquina d'espavilar ocells de nit. És un llibre extraordinari, és un llibre que es va publicar en el 2008, però s'ha reeditat en el 2019 i és ja un clàssic, no? És la història de, en fi, un músic jove que entra dins d'una cobla que toca. On hi ha músics de diferent edat, són personatges estrafolaris però molt entranyables i és realment és una història molt singular, no? A mi em resulta molt interessant perquè al mateix temps no cal anar-se'n a Brooklyn per a fer que una història siga partisca d'un lloc tan menudet però al mateix temps siga tan universal, no? És un llibre també singular perquè trenca els límits del que és la novel·la, no saps molt bé si és un assaig, si és un recull de contes, si és una novel·la, en tot cas és extraordinari i també crec que és peculiar la manera en què està escrita, és la música, jo crec que les paraules tenen música, no? És un llibre que us recomano vivament.